Hola. Avui treballarem una miqueta les cames i els peus, aquí a la barra. Em aneu seguint, vale? Comencem. En recordeu-vos, el peu ben dret tant com pugueu a la paret i l'altre flexionant. I ara, en mica, anem estirant la cama del darrere. Veureu que tota aquesta cama estira molt. Els quàdriceps, el tendó d'Aquil·les, el sòlio, tot això estira molt. Però aquest és molt bo, ja ho sabeu, perquè sempre us ho explico. Esteu un ratet amb un peu, notant l'estirament, i baixem, fem una miqueta així per descansar, i després posarem l'altre peu, tan dret com pugueu. I en mica anirem estirant la cama del darrere molt a poc. I el mateix. Notarem el tendó d'Aquil·les, que abans no ho he dit, els bessons, el sòlio, estira molt. Però ho heu de fer lent i així no us fareu mal. Aguanteu un ratet i després baixarem. Descansarem una miqueta les cames, després us posareu de costat i ens agafarem la cama, el peu per aquí i el doblegarem. Si podeu, toqueu-vos amb el genoll la cama. I estem estirant ara la part del davant de la cama. Quàdriceps diuen molt. És normal. Vale, i baixem, descansem una mica. Ara recordeu-vos que us faig fer sempre aquest de la cadireta. Ens assentem en una cadireta que no existeix, però estem aquí, la mar de bé, assentadets a la cadireta. I llavors estem treballant també molt els quàdriceps aquí, mentre estem assentats a la cadireta. Oi? Hola, què tal? Com ho dic sempre? Tot va bé? Esteu còmodes? No, no ho esteu. Doncs ja n'hi ha prou. Pugem amunt i fins aquí. Movem una miqueta les mans, els braços, perdó, tampoc, les cames, ho diré tot. Llavors m'agafaré aquí. Em posaré amb l'esquena ben plana, ben plana. Agafaré aire pel nas i al treure el posaré tota l'esquena rodoneta, tota. I em tornaré a estirar. Una altra vegada agafaré aire pel nas i posaré l'esquena ben rodoneta. I l'última vegada agafaré aire pel nas i l'esquena ben rodoneta, flexiono els genolls i els deixo caure endavant. I en mica anirem pujant. Rotació d'espatlles. I per últim farem aquest, que ja el coneixeu, que és... Avui volia arribar baix, però fer els sues, però ja ho farem un altre dia, perquè ja us he aixecat prou aquí. Aquí, ara si us fes la pregunta d'examen, ja sabeu que estirem.
altre dia continuarem. Us sembla bé? Vale, ja us hi vaig